Encara parlant de cultura i dels efectes adversos que aquest sector està patint per la pandèmia, cal destacar que ja hi ha nova data per poder veure l'espectacle, la del Manojo de Rosas. El clàssic de Sorozábal estava previst per fer-se durant la setmana de la Festa Major de Granollers al Teatre Auditori, però es va haver de cancel·lar com la resta d'espectacles. Finalment, l'obra de la companyia vallesana Mil Notes es presentarà el 19 i 20 de setembre al Teatre Auditori en versió totalment renovada, plena de color i estil pin-up. Tant dissabte com diumenge, l'espectacle s'ha programat per les 7 de la tarda. La del Manojo de Rosas és una història d'amor on el sainet es transforma en proposta crítica des del moment en què la protagonista es nega a utilitzar el matrimoni com a via d'ascens social.